Feres musicals, l'espai de música emergent de la República Santboiana. Cada divendres serem amb vosaltres per descobrir el panorama musical del nostre país, de la mà de la música amb encès les feres. Jordi, posa'm un tallat. Que tinc mal de cap, la nit va ser llarga. No puc ni fumar, que la gola em rasca. I vaig sense pasta i m'hauràs de fiar. No sé com va anar perquè jo em portava. I de tant convidar i vaig fer amistat. Jo no sóc d'aquí però no em costa gaire. I tu, Jordi, ja saps que m'agrada voltar. La qüestió és que ens vam ajuntar i vam canviar de bar i papel a de poble i de tema. Jo ja vaig notar que la gent ens mirava, però no m'esperava el que em va explicar. Resulta que aquest personatge és tot un hostatge de la mala vida i no mira els ulls a la gent de nit perquè ja està tip i després se'n parla massa. Diu que du barba postissa i ulleres de pasta perquè gasta massa en bars de dones que són de lloguer i això no està bé i no sap què fer. Surto de festa amb el bisbe de la Plana, amb el seu cotxe amunt i avall.